I la presó model de Barcelona tancarà l'1 de juny. Es preveu que el centre penitenciari deixa de rebre interns el pròxim 7 de març i els presos que quedin es traslladaran durant el mes de maig, fins a arribar al tancament definitiu. Ho ha anunciat avui el conseller de Justícia als sindicats, que ha explicat també que a partir de demà la presó de Brians 1 es començarà a buidar d'interns per tal de poder rebre els que vagin arribant de la model.